Encén les orelles. Em salto la llei, l'olet, lo principal. A la porta fluixa si m'enxampa el forestal. Soc l'ovella negra de qualsevol cambra agrària. El meu sistema ple de pan i de buscària. Bolets, bolets, m'agraden els bolets. El satisfacci baballo i el ronyongui i el caballo. Bolets, bolets, m'agraden els bolets. El satisfacci baballo i el ronyongui i el caballo. Encén les orelles, emissió número 12. 12, que em recorda aquest número, el jugador número 12, la grada d'animació que no tenim. La grada d'animació que no tenim. I que esmentaré al final d'aquest programa. Què tal, Aitor? Com va la vida? Com va això? Sempre vens de blanc, tio. Això em recorda a un equip que no m'agrada gaire, Bueno, la setmana passada crec que vaig venir amb la verda del Barça, No, home. Del Madrid mai. Clar que sí. No, res, aquí estem una setmaneta més comentant una mica els partits del Barça, l'actualitat, tema lesions, que la veritat últimament bastantes baixes. Sí, tenim unes quantes coses que parlarem parlar. més tard, quins creiem que són els motius i demés. I res, parlar una mica, com sempre, caure porra del partit o els partits d'aquesta setmana. I res, sense més dilatació, comencem. Molt bé. Bueno, se'ns acumula la feina i no perquè no haguem fet els deures i ens haguem tocat el que no sona aquesta setmana. El que passa és que, clar, vivim amb aquest estat, no? de 2 o 3 setmanes sense jugar, després et foten 3 partits en una setmana. Mira, hem de comentar que ara ho farem l'Oviedo Real, que per cert, Real Sociedad, t'agrada, no? Com ho he escrit, Real, em sembla que Sí, està bé. I tenim a les portes una altra vegada el PSG, que ho comentarem. En qualsevol cas, anem a començar, anem bona lletra, a poc i bona lletra, i comentarem una miqueta aquell partit que a priori el presumíem absolutament assequible i que no va ser tal com dèiem. De fet, en paraules meves, quasi se m'escapa de dir que l'Oviedo era un equip ridícul, que després ho vam matitzar a discret, però... Sí, per almenys vam marcar 3 gols i dius, almenys es va poder simular. Es va poder simular, però te'n recordes, Vull dir... Sí. A veure... Vam fer patir, vaja. Sí, no, volia fer senzillament una simple menció d'honor amb aquest equip, que pel que es va veure, doncs, un recent ascendit, però que sembla que vol jugar a futbol i proposa jugar a futbol, no com tantíssims equips de la Lliga Espanyola, que fan un futbol absolutament ranci, de catenaccio, anomenarem el nostre estimat Getafe. Les Palmes, i equiputxos d'aquests. En fi, doncs en aquest sentit, bé per l'Oviedo, que ens va plantar batalla. Jo crec que ningú de nosaltres s'imaginava que anàvem a perdre, però no va ser com ens imaginàvem, no? No, la veritat que jo trobo que van plantar bastanta cara. De fet, la primera part, a la meitat, se'n va l'Oviedo guanyant, crec recordar. Correcte. I trobo que és un partit que, com hem dit, ens esperàvem potser guanyar còmodament i al final et trobes amb un rival que ja per si et planta cara. I que, tens dies que et surten les coses, tens dies que no. Després, per exemple, Joan Garcia té la mala sort que hi havia gent, és que no sé què, és que no és tan bo. El que hem dit sempre, ni per un fallo ets tan dolent, ni per una altra cosa ets tan bo. Vull dir, ara hi ha gent que és com si Joan Garcia de Gabriel fos dolentíssim i dius, tio... Exacte, recordo, mira, estar-lo veient amb el meu pare, aquí saludo, si m'escolta, i em deia, quin rotllo, que sempre hem d'anar remuntant els partits, i jo em sembla que li vaig dir, o si no ho vaig pensar, dic, escolta, cap problema, aquí l'important és guanyar els partits, i fica't a les botes del Madrid, nosaltres que sempre ens ha passat això, hòstia, mira, li van guanyar al Madrid, i tothom, el que té 2 dits de front, diu, espera... Sí, abans sempre dèiem, ja veuràs com remuntaran, i ara va bé ser nosaltres, vull dir, jo l'altre dia també l'estava veient i... Recordo que una amiga va dir, hòstia, ja està, ja ens ha marcat no sé què, i jo li vaig dir, ja, però és que sé que remuntarem. Exacte. I fa 2 setmanes no sé quan va passar i vaig dir el mateix. Per què? Perquè sí, pot haver-hi un partit puntual que no el remuntis, però, hosti, es va per més. Saps que amb Xavi dona la sensació, amb Xavi i anteriors, que tu tenies un marcador 0-0, anaves per l'1-0, si el marcaves bé, et quedaves allà defensant, i si no el marcaves et venies a baix. Sí. Que en canvi em fliques, hòstia, ens han marcat 1, anem a marcar més. Hem marcat 2, anem a marcar més. Saps? I aquestes ganes de voler i aquesta ànsia trobo que donen aquests resultats. És a dir, que vagis a un clàssico i guanyis 5-1, que guanyis 4-0... A part et dic una cosa, des del punt de vista de l'espectacle i de l'emoció i de no voler-se conèixer, està molt bé. I que és un show.
Molt bé. Una cosa, Aitor, ja t'ho dic ara, un seguidor nostre, no?, ens va fer un esment a que dèiem, o deia, no sé, ja m'ho poso jo mateix la culpa, cap problema, que dèiem molt vale, bueno, crec que jo sobretot em vaig escoltar, bueno, veus? tu em corregeixes. Intentarem corregir-ho. Que sapigueu que, escolta, l'autocrítica i més en temes lingüístics, jo benvinguda sigui, d'acord? Vale, dit això, vam tenir... Parlem una mica de la Real, el partit ràpid. No, però volia comentar que amb aquest partit amb l'Oviedo es va veure una altra arma ofensiva que l'hem d'explotar. Vale? Va marcar Lewandowski de cap, Araujo de cap. No ens n'hem d'oblidar que som un equip molt més alt que anteriors. I tots dos de córner a passada de Rashford. Exacte, el gran Rashford. Veig que estem en sintonia, que ens comença a agradar aquest home. Bé, ens està caient bé. Aquest home de Birmingham, que és una ciutat, si no la coneixes, jo és dels pobles quillos, més quillos que he vist en ma vida, però bueno, sembla que el noi de moment es comporta. Més que Santa Coloma. Sí, no, i tant. No saps ni el que estàs dient. Santa Coloma es queda amb un retir d'aquests balneari. Vale, doncs mira, comentarem un momentet abans del PSG. Vale? Jo volia fer un esment, encara que no vull ser redundant, però us recordem que tenim una altra plaga de lesions. Tenim Fermín, que per sort no ens l'han trencat, el nano. El Gavi, sincerament, no només ja dubto que faci res aquesta temporada interessant, sinó que ja poso en dubte si aquest home en la seva carrera futbolística pot tenir algun futur, sincerament, no? Perquè és que dues lesions... No? Sí, perquè ara mateix està amb els genolls bastant fotuts. Està, en fi, un desastre total. Joan Garcia, que va ser una pena enorme. Sí, una pena perquè és un fitxatge... Bueno, jo ho vam parlar aquí, un fitxatge clau, jo penso, en aquest Barça. Clar. I una pena que de cop i volta se'n lesioni, però bueno, diuen que és un mes, crec. A veure si no és gaire més. Esperem que sigui només això. Una pena, i sobretot pel Chesnik, no? Que el tio, clar, el Joan Garcia ja estava fent les maletes, com que Polònia ara ja té problemes amb Rússia, no? Ja s'estava llistant cap allà a l'exèrcit, i una altra vegada haig d'anar cap aquí. Jo tampoc és que m'ho creia, el veure, dic, mare de Déu, senyor. Doncs, en fi, només voldria fer un esment, la meva denúncia, el meu recordatori del robatori flagrant, continu, perpetu, consolidat, que és el fet que quan un jugador destaca ja directament va a la selecció. Directament, i si no destaca també. Vull dir, de sempre han anat més jugadors del Barça, és un segrest en tota regla, i és un segrest per què? Perquè fixa-t'hi que no és una negociació entre el Barça, el club, i la federació. O sigui, aquí no hi ha tracte de tu a tu en absolut. Vull dir, és un súbdit l'un de l'altre. Per tant, si la federació o el tio que estigui a l'antro diu vull el Pedri, el Gavi, no sé què, no sé quantos, no hi ha res que pugui fer el Barça. I això em recorda una mica aquell dret de cuixa medieval, per si no ho sabeu. Doncs, bueno, en el teu comtat medieval, doncs el senyor tenia dret, si volia, quan tu et casaves amb algú, tu eres una persona rasa, qualsevol, un camperol, podia passar el senyor medieval una nit al llit amb la teva dona. La primera nit de noces. Hòstia. Que és durillo, millor que ni ens ho imaginem. I, en fi, em recorda una mica això, perquè és que, sincerament, ja em diràs. Tenim el Barça PSG, el tenim a les portes, d'acord? Sigues honest i realista. Com veus el partit? Et fa por o no? Per un cantó em fa por per les baixes, però també és veritat que el Paris Saint-Germain ven bastantes baixes, també. No sé si ho has llegit. Sí. Dembélé crec que no està, el Kvaratskhelia aquest tampoc. N'hi ha un parell o tres que tampoc està, vull dir... Macron tampoc juga, no? Em sembla. Que no juga mai, ni ha de guanyar els diners. Dic, sí, Maria Antonieta tampoc. Tampoc. No, jo et dic, crec que... Bueno, o sigui, si dic la veritat no sé què esperar-me, la porra no sé encara què diré, però bueno, més que res per això, perquè al final tant Barça com Paris Saint-Germain tenen bastantes baixes. Sí, tot i que hi ha un al·licient, perdona, que penso que pot jugar al nostre favor si el senyor Yamil Yamal li dona la gana, clar. El tio té una doble motivació per aquest partit. Primer és un partit especial, no cal dir-ho, i després... Una mica per demostrar... Exacte, tio. Els que no li han donat la pilota d'or poder dir, escolta, tal... Escolta, i l'altre dia que ho hem passat així per sobre superràpid, però amb la Real, sincerament, va ser sortir aquest paio. Va ser sí, bueno, ja per si va ser un bany del Barça, vull dir, el porter de la Real, Remiro, fot un partidàs. Jo crec que el millor del partit. El porter, i tant, sí. I tant, Però bueno, surt Lamine i és el que diem. O sigui, ens pot agradar més o menys, però quan li ve de gust, quan vol fer el xip, no sé quin jugador parlava que deia, és com Messi i aquests que saps que si amb ells de cop i volta els dona la gana de canviar el partit, ells faran clic i canviaran el partit, i ho vam veure l'altre dia.
jugades espectaculars, gols en marca algun, potser en marca un, i l'anulen, crec que en marca un i l'anulen. Sí, li anulen, sí, però escolta... Però bueno, és el fet de que quan ell vol, dius, o sigui, té tanta qualitat que quan ell vol fa el canvi i marca. Sí, com allò que et deia el Messi, però tu sabràs millor que ets aficionat a la Real també, em vas dir. El que l'estava marcant, el Yamil Yamal, hòstia, li va fotre el tio 3 canyos, Sí, la sotana que li fot a Sergio Gómez, crec que era, que és un jugador que és de la cantera del Barça, de fet. Pues aquest noi, sincerament, ja el planyo, perquè quan realment de veure les repeticions el tio quedava amb una cara de... És de nit, bueno, és de dia. Hi ha una que li fot i em fa gràcia, una que es veu la cara, saps? Perquè hi ha jugades que dius, bueno, o sigui, estan anant l'atenció, però hi ha una jugada que el mateix tio es queda amb la boca oberta com dient, mare meva, la que m'acaba de fer. Total. I que va, bueno, en fi, que va sortir a Yamil Yamal i la veritat és que no com allò de la Messi dependència, vale? Perquè s'ha de dir que el Barça, a diferència d'aquella època, té més recursos. Vale? Si no està Yamil Yamal, està clar que no és el mateix. Almenys des del punt de vista de la capacitat ofensiva per la dreta és inapel·lable, no? Però... Si ho hem vist, és el que diem, o sigui, no hi ha la dependència aquesta, però sí que és un jugador que, bueno, el que em dic, quan se li activa el xip, pues, és diferencial. Sí, està molt. Espero, de veritat. Tenim fusta aquí? Sí, mira. Toquem fusta que no li passi res al Yamil Yamal, perquè, bueno, així com el Gavi aquest ja l'hem vist prou, doncs de vegades penso, mira, la vida i la mort i, en fi, les lesions i no lesions poden venir d'un sospir, no? Vull dir que no ens el trenquin amb aquest nano. Almenys físicament sembla que el tio, no? Està, bueno, diguem, en forma, no? No és un... No, sí, sembla aguantar bé. I per ser que, vull dir, al final, hosti, que són crios, que hi ha algun, per exemple, el Dro aquest, de la cantera. Jo al principi pensava que era Bro, no? I dic, mira, el tio es vol fer el modern, el locutor, i li diu, escolta, Bro, què passa, no? Pues no, ja et dic, aquest, per exemple, el veus i dius, hosti, que té cos de nen, saps? Que ja sí és referiós. Cos i cara, Sobretot bueno, cara, clar, cony, però és que té l'edat del meu germà petit. Vull dir, al final... Quants anys té, perdó? Bueno... 16, no? O així, ha de tenir... 16 o 17. Mare meva, potser els 17, no sé de quan és, però poder els 17 ni els ha fet. Jo crec que ho fan expressament, no?, aquests jugadors, perquè, clar, com que recordem que el batxillerat és una etapa avorridíssima de les nostres vides... A veure si es poden començar a saltar els estudis quan abans, no? Exacte. Home, els pares segur que molt de rotllo, però si veuen que poden cobrar... Home, i ja es veu quin és perquè no dona més... Que no és per jutjar per les aparències, però jo no em veig el Lamine Yamal repassant socials amb el seu pare. Bueno, jo no el veig, en fi... Que el pare, un altre dia ja parlarem del pare de Lamine, però vaya patat de la vida, Sí. Quin personatge de categoria. He vist algun vídeo, que altre, no? I fins que no llegeixes 3 vegades que és el pare del Yamil Yamal, no ho diries pas, no? Sí, diries, aquest tio és un patat de, jo què sé, de qualsevol poble. No direm cap per no ofendre, però un patat de qualsevol lloc. Sí que ho direm per ofendre, si s'ofèn algú, mala sort, és de Rocafont de Mataró, quin problema hi ha en dir-ho? Escolta. Però que és veritat, sí. No, que ara mateix no recordava d'on era. Jo sí, per això estic jo, company, aquí, mà a mà. Vale, doncs, mira, volíem comentar també el tema de la grada d'animació. Abans d'acabar, fem porra pel partit d'avui? Sí, endavant, a veure. Pensa-ho bé, no et precipitis, que penso que et precipites una mica, Juguen a Barcelona, correcte? O és allà a París? No, home, no, aquí a Barcelona, el Lluís Companys. Cada podcast em preguntes on jugues. Prefereixo assegurar-me que no liar-la. Vinga, va, jo diré... Jo diré 3-2, va. 3-2, bueno, sí. A favor del Barça. Però perdona, i un altre cop t'apretaré, com l'anterior podcast, 3-2, d'acord, però serà un resultat al qual el Barça remuntarà un 2-0, per exemple, o senzillament ens marcaran ells 2 gols quan haguem fet 3? Com creus que anirà el partit? Jo penso que potser començaran ells guanyant 0-1, després 3-1 i després 3-2. No? Com sempre, ens fotran com de normal, primer, com a les Palmes, com qualsevol. Però sí, 3-2 i golejador diria, així per variar una mica, per no tirar els clàssics, jo diria Rashford. Rashford, molt bé. Mira, jo per primera vegada et faré la porra intentant pensar una mica el que crec que passarà, ¿vale? I en funció d'això, i per ser fidel amb el pensament, crec que quedarem 1-1, malgrat el Barça farà un partit sensiblement millor que el PSG. I qui penses que començarà guanyant?
Penso que marcarem primer nosaltres, però ens acabaran empatant. És a dir, que es donarà la dinàmica diferent dels partits que anem veient, no? Que comencem normalet. Per Una dir... mica de sorpresa, diguem-ne. Sí, sí. I bueno, això deixarà la porta molt oberta, però en qualsevol cas haurem empatat amb el campió d'Europa i Emil Yamal penso que jugarà més bé. I veus, aquí jo em colo, ara no sé si el Dembélé està lesionat o no, la veritat. Diria, hòstia, ara em fots... Bueno, no passa res. Em sona que estava de baixa, però no ho sé segur. No passa res, si no, perquè... qualsevol cosa ens ho deixeu junt amb la vostra porra, ens ho deixeu als comentaris. Val, i si no ho tallem això, que no, no passa res. Val. I golejadors, qui diries? El golejador, bueno. Crec que marcarà... Golejador B, que sí, dic bueno. Marcarà Lewandowski sempre i quan el Hansi Flick faci el que ja sap que funciona, que és no posar-lo al principi de tot i que el tregui cap al minut 60. Jo crec que ja remenant-la... Bueno, d'inici es podria treure Rashford per un cantó i treure Ferran en punta. I després, segons evolucioni, poder treure Lewandowski. És que això, mira, això et volia comentar abans. Alguna vegada hem parlat de les combinacions entre jugadors. És a dir, quins jugadors realment s'entenen més els uns amb els altres. Jo vaig defensar que, per exemple, no dic que sigui una combinació nefasta, però penso que Koundé i Emil Yamal, que van els dos per la dreta, vale? En el fons no pensen un futbol igual. Tiren les coses endavant, bàsicament perquè el Koundé li passa a l'Emil Yamal i l'Emil Yamal fa el que li dona la gana. Vale? Correcte, però això ho pot fer qualsevol. Vale? Però penso que, per exemple, hi ha un eix que vindria a ser Covarsí, Casador, Ferran Torres i Lewandowski. Aquests 4 jugadors, jo tinc la sensació, em fa la sensació que... Sí, que s'entenen bastant. Sí, que pensen un futbol bastant similar. Igual que el nostre estimat Dani Olmo s'entén bé amb el Emil Yamal i aquesta temporada no els hem vist molt jugant a la vegada, però jo m'hi he fixat i saps que el Dani Olmo, el tio, el que li passa és que de vegades tira molt així de passo la pilota de taló sense mirar. De voler-ho fer estètic i a vegades potser no cal tant estètic i que sigui més útil. Sí, llavors com a gregari del Emil Yamal sí que pot funcionar a l'Olmo, no? Però a l'Olmo amb el Ferran Torres penso que no carburen gaire, no s'entenen gaire futbolísticament, però bueno, era, no sé, una cosa que volia... Bueno, ja ho veurem, a veure si es dona l'oportunitat de provar-ho en algun partit. Clar. I ja veurem a veure quins resultats dona. Però bueno, el bo és que, per exemple, Rashford trobo que s'està entenent prou bé amb la majoria de jugadors. Vull dir, ja et dic, l'altre dia dona 2 assistències i trobo que està fent molts bons partits. Saps que ens esperàvem un jugador que vingués per suplent, que venia... Bueno, el que hem parlat més d'un cop, venia sense donar gaires esperances i al final doncs va bé que sigui un jugador això que dona la sorpresa, que quan menys t'ho esperes és el jugador clau de l'equip. Home, xuta bé el paio, Vull dir, jo me'n recordo un xut d'aquest partit amb la Real, no?, que fa com aquesta pivotada així, no?, que gira... Bueno, el gol que marca contra el Newcastle, que l'enganxa des de fora l'àrea. Xutar sap xutar. Aleshores, clar, jo el que em pregunto és si aquest ha de funcionar gaire de carriler, no ho sé, tinc els meus dubtes, Perquè sempre se'n va a buscar, una mica com el Dembélé, si t'hi fixes, se'n va de la banda cap a... Una mica com d'interior o extrem. Sí, és la tendència que té, perquè ell és dretà, està claríssim. Bueno, però està bé, perquè el Barça, una cosa que té bona és que té molts jugadors polivalents, és a dir, davantera, per exemple, tens a Lewandowski de davanter centre, però tens a Ferran i a Rashford, que tan bon punt poden fer com de davanter centre, com una mica més a baix, com d'extrems. Aquí vindrà... Que aquí trobo que és important això, el fet de dir, hosti, tinc jugadors per totes les posicions. Si un dia em falla un central, per exemple Araujo, que últimament ho està fent millor, si em falla Araujo sé que puc passar un centrocampista central que dona el nivell. I trobo que això també és important, perquè si no, a la que tens només 2 laterals drets i només 2 extrems, si se lesionen, què? Estàs fotut. Jo ja veig venir al proper Ballon d'Or els finalistes, Rashford i Ferran Torres. No has vist el meme aquest ara que deien tothom discutint a veure qui serà el nou porter del Barça ara que s'ha lesionat Joan Garcia i feien la conya d'Eric Garcia nou porter, perquè com Eric Garcia està cobrint a tot el que falta i feien la broma aquesta. Però bueno, jo estic segur que compliria més que, vamos... Un altre jugador que no diré que no té el reconeixement del públic perquè és evident que a aquestes alçades ja el té,
Però és la diferència entre... Bueno, dir però que- no el veiem poder com un jugador clau i és un jugador que el posis on el posis t'està donant el nivell d'un titular. Però que la gent té molta tendència, no?, a idolatrar amb raó futbolísticament, doncs, no sé, Lewandowski, l'Emil Yamal... Els que marquen gols. Sí, però escolta, que tenim aquí uns quants noms de la casa que són jugadors de primer I nivell. sobretot això de la casa, que trobo és important. I no m'estranyaria que algun club hagués fet alguna telefonada per al l'Eric Garcia aquest, veient el tio... Bueno, per què creus que se'n va endur el Guardiola al City en el seu moment? Sí, Vull dir, i quan va venir, jo ho reconec, quan va venir els primers partits, on diria la primera temporada, era justet, aquest home, me'n recordo bueno, que però les feia el grosses. City havia jugat, crec que una temporada només al primer equip i tampoc com a davanter, o sigui, com a defensa titular, i al final, bueno, com tots els jugadors, o sigui, evidentment per estar a l'elit has de tenir un nivell, Sí. però durant els anys doncs, agafat més experiència i això ho veurem, o sigui, Lamine ara és un crac, però és que d'aquí 10 anys si D'aquí 10 anys serà com el seu pare. si mateix vol, espero que sigui un Messi i no sigui un Hasselhart, que és el seu pare. Val. Menys mal que m'ho has dit, perquè si no... Bueno, és l'apodo que li diu. Bueno, és com es fa dir ell. Val. Mira, què t'anava a comentar? Volia tocar com a últim tema, tornar a refrescar a una altra injustícia. Més que injustícia, una cosa incomprensible, una anomalia absoluta, que és la no grada d'animació que estem patint. I has reformat la barca o no per portar-la pel Llobregat? La barca està perfecta, vull dir, jo m'ho miro molt quan De veritat, compro... l'altre dia la vam estar pintant, Quan compro alguna de segona mà, jo almenys sé comprar de segona mà, Jo tantejo el producte, tal, no em deixo fiar... No com el Bartomeu. Sí, exacte. Quan vas a comprar un cotxe de segona mà, tothom et diu el mateix, miraculosament et diu sí, bueno, es que es de mi abuelo, ¿no? Y claro, se lo estoy vendiendo porque no sabe de websites, ¿no? Jo ja, saps? Quina casualitat, no? La barca va bé. El problema és que està baixant poca aigua, per tant, que sapigueu, els que ens escolteu, que el tema està parat, però només temporalment, Vull dir, el tema d'arribar fins al Johan Cruyff està en peu. Quan hi hagi més aigua, un dia d'aquests que caigui més pluges, ja ens hi veureu per allà. Ja ens hi veureu, exactament. La que no veurem és la Greta Thunberg, perquè ja no em contesta els missatges. Ni l'Ada Colau. L'Ada Colau tampoc. Ni el Dani Olmo. tampoc. Aleshores, mira, aquí el que es tracta, quan es vol passar per sobre d'una injustícia, s'han de trobar solucions, te les has de treure sota la màniga, per aquí i per allà. Que tenim la barca parada, no hi ha absolutament cap problema. Ara, el que jo he pensat, i em diràs, això no m'has dit res, no només no t'he dit res, sinó que jo ja he fet la tira de feina. La meva idea és portar com a persona que esperoni al camp i infiltrar Enrique Iglesias, el cantant, saps qui és, no? Sí, el fill de Julio Iglesias. Exacte, que per cert he escoltat una entrevista que diu que odia que em diguin que soc fill de Julio Iglesias, però és com una patada en los huevos, literal, He escoltat una entrevista i dic, hòstia, mare meva, tio, no et queixis tant, no? Collons, vas tenir una bona educació. Vas poder gaudir de pràcticament de tot. Des del minut zero, no? Allà, de bici, del que sigui. Aleshores, clar, a veure, aquest Enrique Iglesias, diguem les coses pel seu nom, ¿vale? Bueno, jo li dic Enriquito, no sé per què, però sempre li he dit Enriquito Iglesias. Sí, bueno, segur que no li agrada, així. Sí. Bueno, tampoc li agrada que li diguin fill del Julio Iglesias i bé que li diuen. Enriquito, o sigui, no ve d'aquí. Com està tu, papi, no? Doncs amb ell és garantia d'animació total. Aquest home pensa que plega una quantitat de gent enorme, no? I jo aquí he estat una miqueta punyetero, una mica mal pensat, perquè com que sé que ell precisament està picat amb el seu pare, es veu que tenen una relació així, bueno, en fi, bastant explosiva, doncs aprofitar-nos d'això, perquè clar, com sabràs, el pare de l'Enrique era... Exporter al Madrid, no? Exporter al Madrid, i segur madridista, això no canvia mai. Per tant, és molt probable que per fer-li la punyeta al seu pare no li importi a l'Enrique, bueno, de fet no li importa, ja t'explicaré, ja he contactat, i doncs que vingui a fer animar la grada, mentre no arriba la grada d'animació com la coneixem, que ficar-hi algú perquè animi la gent que tot. No és mala idea, o per cada partit agafar un cantant diferent. Bueno, de moment Enrique, de moment siguem fidels. I així li paguem només a un, que sortirà més econòmic. Exacte, i bueno, doncs li vaig enviar un correu, primer unes quantes trucades, no me'l va agafar ni tan sols el mànager, però sí, miraculosament li vaig enviar i li vaig preguntar un correu, li vaig preguntar què cobraries i tal, no? Em va costar una mica entendre la carta perquè parlava alguna mena d'Spanglish de Miami raro, una cosa molt rara, i li vaig dir, quan cobraries, no? I em va contestar, espera que t'ho llegeixo,
For the price of a smile, I have a ticket to ride. Bueno, no sé si és un missatge ocult, però diu pel preu d'un somriure, no? Bueno, si et conformes amb això, doncs perfecte, tu. Per això millor, tu, més econòmic. Exacte. Això que ens estalviem. Exacte. Farem aquest podcast lleugerament més curt de l'altre. Jo crec, abans d'acabar, jo crec que a part ens el podríem endur... Podríem dir-li que creés un himne i ens l'enduríem a la barca. Ah, tu vas massa lluny. Dèiem per la barca amb el... Són paraules majors, això. Dic per la barca amb l'Enrique Iglesias i amb el Dani Olmo posant copes. Sí, perquè Enrique Iglesias posant màniga sempre penjant que abans sembla que no. Si fem que Enrique Iglesias sigui el que posi copes, el que ha de cantar és el Dani Olmo. I no sé què seria pitjor. Cada dia em sorprèn. Aitor, realment tens aquí recursos mentals per tot, em superes. Doncs res, mira, aquesta vegada una cosa és que et vaig robar la cluenda de l'anterior podcast, la pots fer. Bueno, vinga, la faig jo avui. Res, gràcies com sempre per escoltar-nos. Qualsevol cosa que vulgueu que comentem o el que penseu ho podeu deixar als comentaris. I res, espero que us hagi agradat. Comentaris que més, a part d'ortogràfics, que poden ser referents al futbol. Home, hi ha referents al futbol, referents si voleu fer la porra, qualsevol altra cosa. Exacte. Dit això, ens veiem la setmana que ve. Visca el Barça i visca Catalunya. Make us one, let's make a beautiful world. Take my hand, it's alright.